Set persones varen ser detingudes a Mallorca i a Eivissa durant la jornada d'ahir per incomplir les restriccions de l'estat d'alarma. Dues detencions es van produir a Eivissa i la resta a Mallorca. Tots els arrestats eren reincidents. A més, les forces i cossos de seguretat de l'estat, amb la col·laboració de policies locals, van aixecar ahir 441 actes administratives per desobediència. La major foren persones que es trobaven a la via pública sense causa justificada o que no complien les restriccions acordades. També continuen els controls de carreteres, on ahir es varen identificar més de 7.600 persones i 6.100 vehicles.